moltíssim. Sempre, continuava, va morir de gran i xerrava d'idea la ràdio. Era com tu. Sí, això era el meu padrí, el Félix era el meu padrí, jo acabo d'aprendre de la ràdio. Aquest és un document que, com sabeu, els alemanys tenien tot realment, que marcaven qualsevol carta que t'arribava. Una carta que arribava de la Rotenholz, de la Creu Roja, i va adreçada preguntant la meva àvia, a petició de les mentades... L'encarregada que s'ha de herreries Félix es troba, aquí estan contestant a la meva àvia. I també l'informen que el pare, que s'ha de Ciriaco, també es troba allà. L'àvia dona aquesta adreça, que és la del Prat. No vivien al Prat, però com el Prat era la darrera adreça que van tenir quan van sortir d'Espanya, donava l'adreça del Prat. I la Creu Roja contesta. Aquest és el llistat parlant del Comando Poxàcar. És un llistat del Comando Poxàcar, trobes a més del Fèlix, els germans Jacinto i Manuel Cortés, que surten del Prat de Llobregat amb ell, i aquí el pare mor. Entren dos fills i el pare mor. I les dues famílies venien d'Almeria. Aquí està el Quesada i aquí està les Cortés. Aquí hi ha un document que és del 17 de març del 42, per això jo crec que potser el Comando Poxàcar el constitueixen també a partir d'aquesta dada, que el Comando Poxàcar era un senyor nacionalsocialista que com no tenia mà d'obra, que havia anat cap al front, volia gent i li van enviar aquests 42 espanyols a treballar a part de la cantera en altres llocs. I com a treballador civil el tenen des del 10 d'octubre del 44. Això m'ho van enviar a l'Orsen. Vaig demanar informació i me la van enviar. Més documents d'Arolsen. El document de la alliberació del camp, aquest és el Fèlix. Es posa un casc i un fusell Mauser. Això són documents, aquest és un document del 17 de març del 45, signat per la CNT, PSOE, PC i Izquierda Republicana, que certifica que el Ciriaco Quesada ha estat al camp de Mauthausen. Aquest és un document també que certifica que el fill dels americans, el Ciriaco Quesada, ha sigut repatriat el 29 de maig, i amb aquest, el Fèlix, certifiquen que el data 2 de juny, que deia la Rosa, ell deixa el camp el dia 2, el Fèlix. Se'n van cap a París, cap a l'hotel Lutetia, que feia com un punt de trobada dels deportats a París. I donava l'adreça, l'adreça de la Gran Via de les Corts. Aquests són dos documents del 25 de gener del 46, de deportats polítics, ho omplen per demanar l'estatus de deportat polític. I aquí aquest és el del Fèlix i aquest és el del Ciriaco. El Fèlix sí que surt com el 9006 Comando Poxàcar, i el meu avi, com comentava abans, surt barberia. És a dir, ell va treballar, o quan va acabar a Gusen, perquè estar 4 anys a Gusen, difícil aguantar, amb 40 i pico anys, estava a la barberia, no sé si sí que sé que els republicans, si podien trobar els bons puestos per als companys, ho feien. La primera cosa que va fer el Ciriaco a Davi és, el 27 de juny del 45, es fa el carnet de la CNT. Aquí hi ha un altre carnet de la CNT del 47, que surt Bajo Llobregat, Prat de Llobregat. Carnets de deportats del Ciriaco i del Fèlix, plus jamais ça, mai més, i un carnet de la Solidaritat Internacional Antifascista, que és el que tindrien que tornar a fer actualment, una altra associació que es digués CIA. Ja la vam fer amb el 45, doncs continuem. Queden dos slides i acabo. Això és una foto del pare, aquí estava guapetón, i l'Encarnita, que se la van fer, parlava ja amb ell més o menys al 44, i li van enviar el seu pare, el Ciriaco Quesada, al camp de Mauthausen. Aquí al 49 la meva àvia va anar cap a França a partir de l'1 de gener del 49, és quan el reagrupament familiar funciona i poden anar cap allà. La meva àvia, l'Encarnita, el meu pare va anar al servei militar i van aprofitar per anar també amb el Ciriaco, amb el seu home. Ella va morir al cap d'uns mesos d'un atac al cor.
sinó que les coses que bueno, l'emoció que tens. Ella es va casar allà, es va quedar a França, va morir fa uns anys. El Félix i el Ciriaco a Marsella. I aquí ella van trigar 9 anys a trobar-se amb la família, però el meu pare va trigar fins al 54, aquesta és la meva mare, el meu pare, que va anar de viatge de noces a Monte Carlo, que se'n treballava al Félix. I els companys de la SEA li deien, tu a Monte Carlo? Ah, más quisieras tú irte a Monte Carlo de viaje de novias. I era per veure el seu pare i el seu germà, i la dona del germà i l'Encarnita. Ja està, eren dos i acabo. Això és la Federació Espanyola de Deportados Internados Políticos, el que deia la Rosa, van fer un fundraising per agafar diners per al Monument dels Republicans, i aquí està el meu avi, i el meu avi està aquí, i aquí ho tinc jo perquè jo guardo tot, la història de la família. M'imagino que hi ha molta sensibilitat d'amistats, de gent que estan amb tu, que han estat al camp, i que fan una dedicatòria, no? El gran amigo. El govern francès, l'estat francès, al 75 els dona aquest diploma. Ells van pertanyir a la FEDIR i a la Miquel Matausen de França. I aquesta és la darrera. El Félix, l'Anna Poiner. És José Alcubierre, aquest? Dubtava. Sí. Que sí? I aquest és el tiet del Sant Martín. A veure... Manuel Sant Martín. Perdó. Que sí? I tant. He posat en interrogant perquè no tenia molt clar. Aquesta és la senyora Poiner, que és la que guardava els negatius que baixaven els nens del comando Coixaca, i sempre que anava ahir al camp, a l'aniversari de la liberació, anava a veure-la. I l'Àrio, el Ciriaco, amb el meu pare i el meu oncle. El Ciriaco, el nostre avi, va morir al 84, 86 anys, a Aix-en-Provence. Sí, els dos vivien al sud de França, on vivia Aix, i el Félix vivia en Tibes. I el Félix va morir al 79. I això és el que, a part d'un altre text que no he posat, no valia la pena, però he posat aquest. Yo he hecho todo para poder llegar a ser como todo el mundo. Pero me di cuenta de que no soy como todo el mundo. Soy un poco especial porque he quedado marcado. Era molt xerraire, era positiu, reiem amb ell, passàvem bé, però ell sabia, quan em mires al mirall, has tingut una infantesa molt. Bueno, ja està, us he explicat la història. Una mica rabiós, Em deixes fer una pregunta? Digue'm. He vist que posaves un carnet de la CNT al Prat del 47. El 47 va ser quan van caure els maquis cenetistes de la comarca del Baix Llobregat. Saps si ell va ser els que va tenir? No, perquè aquest era a l'exili. Era un carnet de la CNT a França. És a l'exili i posa el Prat perquè... Sí, posa el Prat perquè realment, clar, encara la CNT d'Espanya en l'exili tenies encara la idea d'Espanya. No sé si fa gràcia, és curiós de veure Baix Llobregat, Prat de Llobregat. Sí. L'altre no, l'altre del 45, que era el juny del 45, no posa cap ciutat. Bueno, sap greu haver d'anar tan ràpid, moltíssimes gràcies. Donem pas al Xavier Martí Juan, que ens exposarà, com veieu, un cas de la segona onada de deportacions que ens comentava la Rosa Toran, que és un moliner. Xavier Martí també està reclutat per la recerca a través del Carles Martínez, que és el que porta la recerca de molins, i com a mínim amb el tema de deportats participarà, i també com que ell té ja un parell de llibrets fets sobre 2 molinencs i un palmerenc deportats, i a més, precisament ell ha escrit sobre aquests camps al Canal de la Mànega que ens parlava la Rosa Toran, i després per això al final, encara que sigui no sé com, en 3 minuts tornarà una miqueta a situar-nos sobre aquests temes. Per tant, ja tu mateix. Xavier. Doncs moltes gràcies per convidar-me i moltes gràcies a tots vosaltres per ser aquí. Fa molt de temps que no parlo en públic, espero que em surti bé això. Miquel Sabater Miró és un molinenc que neix el 27 d'agost de 1917 i per tant a l'any 1936, quan comença la Guerra Civil, tenia només 19 anys. El padró de 1925 diu que vivia amb la seva família, quan ell només tenia 8 anys, al carrer del Fort.
Després, en un informe de la Comisión Clasificadora de los Mozos de los Reemplazos de 1936 a 1941, que és una comissió que es crea a la majoria dels ajuntaments de l'Estat i que és molt interessant per estudiar l'exili. És un document de 1946, diu que els seus pares eren Salvador i Maria i que eren residents al carrer Pintor Fortuny número 48. Bé, Miquel Sabater Miró, en aquella època, als anys 30, tots i totes vosaltres sabeu que la joventut era una gran força de militància i serà un jove implicat políticament i serà un jove voluntari a la Centúria 33 que estava enquadrada a la columna Carles Marx. És una centúria que a l'agost del 36 s'organitza a la Federació Obrera de Molins de Rei, integrada principalment per voluntaris i militants del PSUC i també alguns d'Esquerra Republicana, i en el llistat dels 78 molinencs i molinenques que surten cap a Mallorca a intentar recuperar les illes, a l'illa de Mallorca, hi surt el seu nom, i és un llistat que va conservar Anton Borràs, que era un dels voluntaris de la Centúria 33, que va lliurar a Pere Madurell i que Pere Madurell el publicarà en el seu llibre Una visió de la Guerra Civil des de Molins de Rei, un llibre de l'any 2005. He contrastat els noms dels 78 molinencs amb el llibre del Montblanc de l'empresonament franquista i he trobat només per comentari que 11 d'aquests molinencs que van participar a la Centúria 33 van ser represaliats després pel Tribunal Militar Tercer de 1939 i que els noms apuntats aquí, però com que tinc poc temps no els diré. Sabater Miró pertanyia a la lleva del 1938 i amb la desfeta republicana marxarà a l'exili. Com ho sabem? Una altra vegada a través de la Comissió Clasificadora de los Mozos de los Reemplazos de 1936 a 1941, que és un element també interessant, però això ja és un altre tema. És un element interessant perquè els que tenien... Estava format per 4 persones i els que tenien coneixença amb les 4 persones de la comissió podien lliurar-se d'acabar un camp de concentració franquista, però això és un altre tema. En un informe del 27 de març de 1940 s'hi diu que, acreditándose debidamente la falta de comparecencia al acto de clasificación del ayuntamiento, este ayuntamiento acuerda declarar-lo prófugo. Per tant, és una primera prova que es troba al 1939, es troba a França i a l'exili. Després, segons els arxius departamentals dels Pirineus Orientals, trobem que Miquel Sabater Miró acabarà al camp d'Argelès, en concret a l'illot D i també a l'illot 4 a la barraca número 91. No se sap la data exacta d'entrada a Argelès, però en aquesta fitxa s'hi diu que va ser evacuat a l'hospital el 12 de maig de 1939 o a l'agost de 1939. Per tant, o a la primavera o a l'estiu estava en aquest camp de presoners o camp de concentració de França. Amb l'inici de la Guerra Mundial, el 28 de novembre de 1939 serà allistat a les companyies de treballadors estrangers que comentava la Rosa, a la número 124, i ja quan França és envaïda passa a formar part el 9 d'octubre de 1940 el grup de treballadors estrangers controlat pel Ministeri de l'Interior de Vichy, que ja eren grups de càstig i de repressió perquè estaven controlats per les forces policials franceses. El 9 d'octubre de 1940 formarà part del GTE 136 i el desembre de 1940 el traslladaran al GTE 405. Molts dels republicans, brigadistes internacionals, persones d'altres nacionalitats que van quedar enquadrades als grups de treballadors de Vichy participaran en actes de sabotatge, en actes de propaganda o bé fugiran d'aquell grup de treballadors estrangers i intentaran incorporar-se al maquis o als grups de la resistència.
I és el que sabem, no sabem exacte, en el moment exacte que Miquel Sabater Miró s'incorpora a la resistència francesa, però sí que sabem que s'incorpora a la resistència francesa per diverses proves, diversos documents. La primera prova és que al memorial d'Eixers, en un estudi fet per Corinne Jaladier, una historiadora, s'identifica a Miquel Sabater Miró com el pres número 404 al penal d'Eixers, en un penal que hi entra el 15 d'octubre de 1943. És en aquest mes, just a l'octubre del 43, quan Vichy, els col·laboracionistes de Vichy, decideixen concentrar a tots els presos que han capturat, que havien pertanyut a la resistència francesa, al maquis, o que s'havien fugat dels grups de treballadors estrangers, els decideixen concentrar aquí, en aquesta presó, que és una presó d'un petit poble que es diu Villeneuve-sur-Lot, a la regió de Nova Aquitània, i que està situada a uns 130 quilòmetres de Toulouse, i entremig d'aquesta ciutat de Toulouse i Bordeus, per tant, de les ciutats on la resistència francesa i els republicans espanyols eren més actius en la seva lluita contra l'ocupació alemanya. En aquesta presó, a començaments de 1944, hi havia 1.400 presos, sobretot francesos, però multinacionals també, i 70 republicans espanyols, entre els quals s'hi troba Miquel Sabater Miró. El 19 de febrer del 44, a Eixers ja s'havia organitzat prèviament a través del Partit Comunista una forta organització interna, s'havien creat grups de combat, havien aconseguit fer entrar premsa, havien aconseguit tenir notícies de l'exterior, etc. Havien aconseguit entrar metralladors Stein i algunes pistoles a dintre per intentar fugar-se del penal, i el 19 de febrer de 1944 fan un motí que per culpa dels presos comuns es torça en un principi. Hi ha hores de combats amb la policia francesa, però finalment els gendarmes reben el suport de les SS, que tenen més potència de foc, i trenquen el motí i aconsegueixen desmantellar-lo. Després d'aquest motí afusellen 12 dels presos, entre els quals 2 catalans i per tant companys de Miquel Sabater Miró al penal d'Eixers, que són Domènec Servató Bertran, de Terrassa, i Jaume Seró Bernat, del Bages. Amb aquest intent d'evasió, Vichy decideix tancar Eixers i lliura els presos als alemanys, i la direcció de la presó quedarà sota la divisió de les SS das Reich, que era una de les primeres fundades pel Tercer Reich i una de les més temibles. Das Reich havia cremat tota la població d'un petit poble que, si no recordo malament, es deia Oradour-sur-Glane. Els lliura el control amb ells i els alemanys decideixen traslladar els resistents d'Eixers cap a camps de concentració de dins del territori del Reich, i el 30 de maig de 1944 els darrers presos d'Eixers són traslladats pels alemanys i els portaran a tots al camp de trànsit, a l'estació de trànsit de Compiègne, d'on el 18 de juny sortirà un tren amb 2.143 persones de diverses nacionalitats, 179 dels quals de l'estat espanyol, i arribaran a Dachau el 20 de juny de 1944. L'altra prova que va participar Miquel Sabater Miró a la resistència francesa és que a Dachau li redactaran una targeta d'identificació amb la matrícula 73.978. Aquí a Dachau només hi estarà 4 mesos, i li redactaran una targeta d'identificació que és important perquè diu que va ser detingut per la SIPO París. La SIPO París era l'abreviatura de la Sicherheitspolizei, o Policia de Seguretat d'Investigació de Crims Polítics, que estava vinculada al Servei de Seguretat, a l'SD, controlat per Richard Heydrich, que és el que va crear el servei d'intel·ligència de les SS, que era el Servei de Seguretat.
Sipo París són les inicials, l'abreviatura de Sitges Hate Police, que era l'encarregat de detenir els resistents o els opositors polítics. Bé, a Dachau s'hi estarà 4 mesos i després, el 22 d'octubre del 44, el traslladaran a Neuengamme amb una matrícula 63.039 i el 4 de maig de 1945 es dona, quan alliberen el camp, es dona per desaparegut. Degut a la seva curta edat, no estava casat, que sapiguem, ni tenia fills. Tampoc ha sigut possible trobar una foto seva. Hi ha una foto de la Centúria 33, que se'l van fer abans de marxar a Mallorca, que surten davant de l'edifici de la Federació Obrera, que és una foto grupal en la qual hi podria ser ell, però no el tenim gairebé identificat. Bé, també està relacionat una mica amb un altre deportat del Papiol, que és Joaquim Roig Bastarrica, que comparteixen primer comparteixen joventut. Bastarrica té un any més, neix el 2 de gener de 1916 a Madrid i comparteixen militància política. Joaquim Roig Bastarrica, amb la Guerra Civil, s'allistarà voluntari als aguilutxos de la CNT i marxarà a lluitar al front, i a França acabarà empresonat també en una de les presons on s'acostumava a empresonar els maquis o a empresonar els resistents contra l'ocupant alemany, que és la presó de Saint-Michel de Toulouse. I el que tenen sobretot en comú és que entren a Dachau el mateix dia. Entren el 20 de juny del 1944, tant Miquel Sabater Miró com Joaquim Roig Bastarrica entren en aquest camp de Múnich. L'altra cosa que tenen en comú també amb Joaquim Roig Bastarrica, segons els arxius d'Arolsen, és que també estaven sota la custòdia protectora de la SIPO, de París, de la Sicherheitspolizei. A vegades deien detenció, però el cinisme nazi els feia dir que estaven sota custòdia protectora, que és el cinisme dels nazis. Amb els jueus que al principi portaven, els primers jueus que van portar als camps també deien que estaven sota la custòdia protectora de les SS per protegir-los de la població alemanya que els considerava com a enemics i perquè no els hi poguessin fer mal. Els deia que estaven sota la custòdia protectora en aquells camps de concentració. Doncs bé, ella estarà sota la custòdia protectora també de la SIPO París, és un altre element que ens demostra que va ser resistent, i de Dachau estarà a Àlag, al subcamp d'Àlag, i després en els Weiler-Struckhof a Alsàcia, i després el tornaran un altre cop a Àlag. La diferència amb Miquel Sabater Miró és que serà alliberat. Sobreviurà a l'infern dels nazis i morirà als 85 anys el 25 de març de l'any 2001. I només per acabar, Miquel Sabater Miró, el molinenc, el que passa que només surt una frase, és una frase molt curta, podria ser una de les persones que esmenta Montserrat Roig quan està comentant el passatge d'Antoran, que parla breument d'un jove alt de Molins de Rei, però no tenim més dades i no podem saber-ho. Però bé, aquest seria més o menys el que he pogut anar esbrinant resumidament de Miquel Sabater Miró. Doncs donarem pas al periodista també. No he dit abans que el Xavier Martí és un periodista de Molinenc, i donarem pas també al Jordi Jiménez, que també és periodista, però de Sant Feliu. Ha fet molts articles i molts treballs també d'història que publiquen el fet a Sant Feliu. I ell, en un segon abordatge d'aquest deportat, també d'aquesta segona onada que ens comentava la Rosa Toran, potser estaria entre la segona, no, seria més aviat la segona onada, ens farà una mica també la seva reconstrucció.
és un segon abordatge que fa, amb moltes més fonts, i Déu-n'hi-do el que ha aconseguit. Moltes gràcies, Maribel. Moltes gràcies al Centre d'Estudis, a la Neus, i per tirar endavant aquesta proposta. Jo vull parlar del Pau Carcereny Duran, que és un santfeliuenc que no teníem controlat en principi a finals de l'any 2019 com a deportat. Com deia la Maribel, aquest treball ja està publicat, en català el fet a Sant Feliu el podeu trobar, d'igual manera en castellà el tenim a la plataforma Acadèmia. No m'entretindré gaire en explicar tot el recorregut i totes les qüestions, només volia explicar, com deia la Maribel, aquesta segona aportació, com va anar tot això. Bé, al setembre del 2019 vam publicar el darrer capítol del canal Aquells dies foscos i el vam dedicar als deportats veïns de Sant Feliu. Aquella qüestió va provocar que intentéssim, a partir del començament del 2020, revisar a partir de la presència de les diferents bases de dades, a veure si teníem l'oportunitat de veure si aquell llistat que teníem al setembre del 2019 de deportats de Sant Feliu es podia ampliar. Vam fer la revisió de les diferents bases de dades i precisament a la base de dades de la Miquel Mahausen n'hi havia una persona de Sant Feliu que es deia Pablo Carcereny i que no teníem, fins a aquell moment, no coneixíem el seu recorregut com a deportat de Sant Feliu de Llobregat. Vam fer les primeres pesquises per veure quina era aquesta persona i sí que la vam poder relacionar directament amb Sant Feliu de Llobregat, gràcies al tema dels padrons. Vam veure el seu segon cognom, que era Duran, i a partir d'aquí vam iniciar la recerca. Gràcies a la informació present als arxius d'Arolsen, sobretot a l'arxiu del Memorial de Flossenburg, sí que vam poder confirmar aquesta vinculació de Pau Carcereny i Duran amb la població de Sant Feliu de Llobregat. Amb aquesta informació inicial vam publicar el 10 de juny del 2020 aquest treball que es deia Pau Carcereny Duran, una nova, entre cometes, víctima santfeliuenca de la barbàrie nazi. Aquest treball presentava tota una sèrie de mancances. No teníem informació de la família, només sabíem que el seu germà Cristóbal havia marxat al 36 de Sant Feliu, havia anat a Sant Just i que ja havia format part del consistori republicà fins a l'entrega a la comissió gestora al gener del 39. Sabíem que havia viscut allà, però no sabíem res de totes les seves germanes i germans. Desapareixen els Carcereny Duran, desapareixen dels padrons i no sabem res. D'igual manera, no teníem cap informació sobre la seva participació al llarg de la guerra. No apareix als llistats, no apareix el llistat de l'Ajuntament citant alguns dels deportats per la seva activitat políticament a Sant Feliu entre el 36 i el 39, no sabem res. D'igual manera no sabíem res del seu possible pas pel cap del sud de França i tampoc sabíem per què al desembre de 1943 la CRIPO, que és l'abreviació de la Criminal Police, no és la que mencionava abans el Xavier, la CRIPO el va detenir el desembre del 43. I això va donar pas al seu itinerari com a deportat, primer a Compiègne, després a partir surt cap a Buchenwald amb el terrible comboi del 17 de gener de 1944, a finals de febrer se'n va cap a Flossenburg, a començament de març se'n va cap al comando de Jadrisco
i un mes abans de morir, al novembre del 44, torna a Flossa. Aquella era la informació que teníem al juny del 20, ho vam deixar estar, diu la Maribel, vam dedicar a altres coses, i el setembre-octubre del 21 rebem la notícia a la redacció del Fet de Sant Feliu que algú s'ha posat en contacte amb la redacció per demanar informació sobre el Pau Carceller. I aquí ens trobem que a partir de l'any 21 s'ha creat aquest Grupo de Trabajo para la Preservación de la Memoria de los Deportados del Campo de Jadrisco 1945. De manera concreta, Unai Eguía, que és el principal investigador d'aquest grup, parla amb mi i ens diu que està interessat en conèixer aquesta història perquè ells estan recopilant tota la història dels republicans espanyols que van passar per Jadrisco, que és aquest comando que està a la República Txeca, a 35 quilòmetres de Praga. És a partir d'aquest contacte que tornem a reprendre la investigació i llavors comencen a arribar informacions que no teníem controlades i que ens ajuden a recuperar i ampliar la informació del Pau. En primer lloc, la base de dades del Camp d'Argelers, que apareix al llarg si no recordo, el 2020, jugant amb el cognom, aconseguim obtenir un parell de fitxes de Pau Carcereny Duran, que concretament el que ens indica és que estava allà i que el 15 de desembre del 39 se'n va cap a Toulouse, marxa cap a Toulouse. A les dues fitxes n'hi ha informacions de persones relacionades. Una és la Hipòlita Azcárate Azula i la seva filla, i l'altra és Alberto Pérez Giribas o Alberto Pérez o Pérez Giribas o Alberto. Bé, això ja ens ajuda com a mínim a la primera notícia. Sabem que va passar per Argelers i que d'aquí va marxar a Toulouse, però possiblement a qualsevol companyia de treballadors estrangers o no ho sabem. En segon lloc, tenim la sort que algun membre d'aquest grup de preservació de la memòria de Jadrisco, concretament Yolanda Laplaza, té documentació en relació amb els seus familiars, Rogelio i Romualdo Laplaza, sobre la seva detenció, l'1 de desembre del 1943. Possiblement, formant part, no sabem si tots els 23 detinguts formaven part de la resistència, segur que alguns membres d'aquesta llista sí que formaven part, van ser detinguts a la Saboia, al poble d'Em, on van arribar els militars alemanys, van reunir a tots els majors de 16 anys i menors de 65, van detenir i després de bastants filtres van acabar detenint a 23 espanyols. Possiblement aquesta acció estigui vinculada a l'operació Escuma de Mar, que intenta reclutar a tota aquesta massa de mà d'obra esclava i dirigir-la cap als camps de concentració, com explicava la Rosa, per produir una situació desfavorable per al Reich a partir del 43. En aquesta llista apareix el Pau.